en el 2015 vam ser el partit que més va pujar amb diferència de tots els que es presentaven. El PP va baixar de 6 a 3 regidors, el PSOE es va mantindre en 4 que tenia, però baixant de vots, i nosaltres vam ser els que més vam pujar, com he dit, de 2 a 3 per molt poquet, per aquests 26 vots no en tenim 4 i vàrem ser la força més votada, i això va fer que no tinguérem l'alcaldia després d'unes negociacions en què nosaltres sí que vàrem reclamar o almenys una part de l'alcaldia, però no va poder ser. El que sí que teníem clar és que havíem de formar part del govern a pesar d'això i que havien de contribuir a fer un canvi absolut del model de govern que s'estava fent fins i 50 museros. Formem part d'un govern plural, un govern multicolor, en què està el PSOE i també Esquerra Unida i PGM, Podem Guanyar Museros, i en el qual les decisions, encara que nosaltres portem unes àrees i ells unes altres, no són compartiments estancs i les decisions es prenen solidàriament i corresponsablement. Laura Asensio Tormos, que és la de Benestar Social i Polítiques d'Igualtat de Gènere, en la qual està fent una gran faena. Per exemple, se'ls està pagant als xiquets de famílies en problemes d'exclusió social, tant la piscina com altres activitats lúdiques, culturals o esportives, i també hem augmentat considerablement les ajudes d'emergència social. S'ha establit un conveni amb la farmàcia d'Emperador perquè la gent de museros que viu en aquella part del poble tinga també una facilitat a l'hora d'accedir als medicaments que entren a la targeta daurada i no hagin de desplaçar-se necessàriament a les farmàcies del nucli urbà. Ha impulsat i ha portat avant un protocol d'actuació contra la violència de gènere, un pla d'igualtat que ja el tenim fet i ara en el futur, en aquests 2 anys que ens queden, el que volem és l'aplicació efectiva en tots els àmbits de l'Ajuntament. L'altra regidoria que gestiona el company Francesc Alcaina és Agricultura, Jardins i Mobilitat Urbana. S'ha creat per part de l'Ajuntament el Consell Agrari, que costava una miqueta de posar en marxa, però que amb el temps s'està demostrant que era una eina necessària i que està implicant molt tots els membres. El pla de camins i vials i també les iniciatives que s'ha portat a terme quant a la seguretat en el camp i la guarderia rural. En poc temps s'iniciarà un procés de participació ciutadana en què es consultarà a la ciutadania sobre millores en l'aspecte de la mobilitat, perquè nosaltres pretenem impulsar un pla integral de mobilitat que pegui una volta al poble pel que fa a aquest aspecte. M'agradaria destacar que, per exemple, en cultura, que hem publicat el llibre d'Història i Patrimoni de Museros, una espineta que tenim clavada des de fa 10 anys i que finalment ha vist la llum gràcies al nou equip de govern. Després també estem orgullosos de tota la programació cultural que es va oferir durant els 25 anys de l'aniversari dels 25 anys de la Casa de Cultura, que tingué tota una programació molt lluïda durant l'any 2016. Altres iniciatives que no s'havien fet mai, com per exemple la primera nit de rock, Muse Rock, o el Sambori local, que també hem iniciat nosaltres la trajectòria i que esperem que es consolide al llarg del temps. Hem rebaixat el preu de l'escoleta a famílies nombroses i famílies que porten més d'un fill alhora al centre, o, per exemple, hem ampliat els cursos de la Casa de la Cultura de 8 a 9 mesos sense augmentar el cost per a l'usuari. Hem instaurat la col·laboració amb Escola Valenciana i oferim als centres educatius, tant la Masia com el Blasco Ibáñez com l'Institut, i els oferim cinema en valencià totes les temporades, i també, per exemple, hem oferit teatre en anglès per als centres de primària i secundària del poble. El que és més important en l'àrea d'educació i que va lligat justament al Pla d'Ordenació, el Pla General d'Ordenació Urbana, que és un gran projecte que portem avant com a equip de govern i que esperem que ens facilite els terrenys per a poder fer realitat la construcció d'un nou centre escolar i que faça realitat la unificació del Col·legi Blasco Ibáñez. La gent de Compromís de Museros continuarem treballant i lluitant dia a dia per fer que de Museros, el nostre poble, un poble en què cada dia es visca millor i que la gent estiga a gust i orgullosa de viure.